Benvinguts gironins i gironines. Estic aquí en la meva campanya al Senat per Girona, per tots els catalans, per tots els gironins, les gironines, per tots els hispanoamericans, per tots els estrangers que viuen a Girona. A l'esquerra meva, el meu avi, el general Emilio Rodríguez Lemus. El general en el segle passat fue diputat al Congrés de Colòmbia, un líder important per a la gent més necessitat de Colòmbia. Jo vull aquí, a la terra dels meus antepassats catalans, a la terra del meu pare, a la terra del meu avi, Ferrer, Ramon Ferrer, a la terra de la meva àvia, a la terra de tots els meus antepassats catalans, aragonès i espanyols, representar esta terra en el Senat d'Espanya. Vull desenvolupar tots els programes del Partit Popular en el Senat d'Espanya per el treball, per la nova empresa, per los autònoms, per las pymes, la pequeña y la mediana empresa, per la bajada d'impostos y por la recuperación económica de Cataluña. Cataluña es importante para España y España es importante para Cataluña. Por això, jo vull poner la meva sorra d'arena per el futur d'Espanya. M'he sumat al canvi que ha proposat el Mariano Rajoy. El Mariano Rajoy que será el presidente del gobierno español. El Mariano Rajoy que será el presidente de todos los españoles. El Mariano Rajoy que será el presidente de todos los catalanes. El Mariano Rajoy que portará a terme el gran projecte de la nova Espanya, de la nova Catalunya, de la Catalunya del futur i de l'Espanya del futur. Moltes gràcies.